La motivació per integrar els book trailers en una assignatura d'educació literària està lligada a 3 reflexions interrelacionades. La primera és la necessitat de la comunitat educativa d'integrar les noves maneres d'aprendre que s'estan desenvolupant socialment i que estan lligades a textos i pràctiques digitals i, per tant, aprofitar el potencial de la col·laboració i la creativitat. La segona reflexió està relacionada amb com veiem els nostres alumnes, que són alumnes que van estudiar en escoles més aviat analògiques, però que ensenyaran en escoles més aviat digitals. I, per tant, veiem la formació de mestres com una oportunitat per equilibrar aquestes diferències i donar-los més experiències aprenent amb tecnologia. L'objectiu d'utilitzar el book trailer va ser aprofitar un tipus de gènere estès socialment, de recomanació comercial de llibres, per una activitat que ha de fer molt al mestre. I el mestre ha de saber seleccionar llibres i veure els valors literaris que tenen aquests llibres. Llavors vam plantejar un book trailer des d'una llista de llibres de literatura infantil que nosaltres treballem a l'assignatura i que havien de fer en parelles, aprofitant el book trailer per dirigir-se a una audiència de mestres als quals els recomanarien les lectures del curs següent. Un cop els alumnes van elaborar els book trailers, els van compartir i havien de votar en un formulari online el book trailer més convincent globalment, el book trailer que utilitzava arguments didàctics més potents i el que ressaltava millor els aspectes literaris de l'obra. Els resultats d'utilitzar el book trailer van ser diversos. D'una banda, en oferir una estructura narrativa als alumnes va obrir el ventall de maneres d'abordar aquesta qüestió complexa. En segon lloc, la concisió. El fet d'haver d'ajustar-se a un temps determinat va afinar moltíssim les valoracions literàries dels alumnes i va fer, a més, que integressin un metallenguatge literari per ressaltar els valors literaris de l'obra. I finalment, un dels valors potents que vam descobrir és que el fet de representar-se a l'audiència, que en el book trailer és molt evident, et dirigeixes a altres profes, va donar força al seu rol professional com a futurs mestres.